El otro día. Perfecto, ¿ves? Mira, como que le queda. Venga. Vamos, que bien te queda el casco. El pan es el que es menja les aranyes, ¿vale? ¿Qué? El ser superior tenia un problema. Volia dir que hi havia una esquerda. El que feien és que quan trobaven l'esquerda que sortia aigua, injectaven una espècie de ciment expansible. És una pintura. Coneixeu la pintura a les piscines? Au! No, està molt bé, eh? Està molt bé explicat. Sí, sí. És absolutament cert, veritat, perquè ella, que no ens coneixem de res, eh? És una cosa, els fills i la feien, eh? Anaven i la feien. A conjunt amb les seves ulleres. Ah? Mira tu com ho sabia jo, eh? La Maria, en aquesta història, va arribar un dia. La Maria va saber que es casava amb en Manel, un noi que no només era guapo, trempat i intel·ligent,